Doncs no, no ho entenc. Normalment ets la que parla més. Sempre tens alguna cosa a dir. De veritat que estàs bé? És que estar amb tu i sentir el silenci se'm fa estrany. Però contesta! Però és que no puc! Com que no pots? Que no puc! Que se'm gastaran les paraules! Què dius ara que se't gastaran les paraules? Ui, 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 nenes, això és greu. Des del matí que gairebé no dius res. Això és molt greu. Hola! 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 Què li passa a aquesta? Que borde, no? Diu que no parla, que se li gastaran les paraules. Hola, noies! Hola! Mare, pots ajudar una cosa del col·le? No t'hi esforcis, no parla. Com? Ei, hola, què tal? Bé! Què fas? Per què em parles com una vaca? Nenes, què li passa? No parla, diu que se li gastaran les paraules. I no contesta? No. Ai, mira, és el moment que he estat esperant des de fa molts i molts anys. Mira, mare, diré quatre cosetes... Un moment! Oh! Us ho explico. Us ho explico i després callo. Val. Els nois fan servir una mitjana de 7.000 paraules al dia. Uf. Espera, això no és tot. Les noies fan servir una mitjana de 20.000 paraules al dia. Quantes? I ara ve millor. Sabeu quantes em faig servir jo? Quantes? 40.000. Què? I com ho saps, això? Els meus pares m'han instal·lat una aplicació aquí al darrere de la llengua que em permet dir 10.000 paraules més que la resta de dones. Això vol dir que puc dir unes 30.000 paraules al dia. Però quan s'acabin... Nyaca! Nyaca? Què vol dir nyaca? Que rebré una mini descàrrega elèctrica i no podré tornar a parlar fins demà. Quin pal, no? Sí, quin rotllo. És que a vegades em puc fer una mica pesada. Ja. Espera, potser només se'm gasten les paraules si parlo. Però si canto... Una flor neix al desert, batega vida a la selva i en el cel. Un crit al cor de la terra, camina al meu costat. Que tot és vida al teu voltant, meravellós regal. Brilla i el món segueix girant, per tots igual.